Josep, parlàvem de la família. En el teu cas, tu tens família. Qui són els teus tutors? Sí, Saps qui és el teu tutor? la meva família. No ho sé. La meva mare. La teva mare és el teu tutor. I què vol dir això, que tinguis un tutor? És poc. No, però què significa tenir un tutor? Jo, per exemple, no tinc tutor. Què Jo més? sí. Jo sé què fa un tutor. Què fa un tutor? Explica què fa un tutor, Marc. El tutor és la persona que si et passa alguna cosa, et cuida, a la llei et decideix coses i et compra la roba, et compra els medicaments, et dona diners a la residència perquè visquis a la residència. Després els acompanyaments també que feu, no? Els acompanyaments de la Pado, per tota la vida. Sí. I decideix el teu futur. Decideix el teu futur. Bueno, algunes coses, no? A tu què t'agradaria, Josep, del teu futur? Com t'agradaria que fos? Familiar a viure amb algú o Viure en una casa. en una casa, per exemple. Amb T'ho dic a companys. tu, Amb companys t'agradaria Amb viure. companys o viure sol. Sí. Amb un pis, per exemple, amb companys t'agradaria pis, viure. un pis. Això és com t'agradaria el futur. Sí. Sí? Molt bé. El meu futur pròxim és anar a la Fageda i treballar a la Fageda i viure en un pis tutelat. T'agradaria viure en un pis tutelat. Amb companys t'agradaria viure. Sí, Molt bé. I què més t'agradaria? això és el més pròxim. I el més llunyà, què t'agradaria? Després tornar a viure a casa Tornar a viure a casa amb els pares. amb la Judit, Com la Judit. Que la Judit és... la meva parella.